Hola a tothom. Benvinguts i benvingudes a La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya la Sònia Martínez. Hola, bona tarda. També ha vingut en Joan León. Hola, bon dia, tarda, nit. I ens acompanya avui també la Isabel Gutiérrez. Hola. Me l'he jugat? És Gutiérrez, no? Sí, Gutiérrez. Me l'he jugat. No, molt bé. No estava segur, eh? Bueno, no s'hi vas encertar i repetim una altra vegada la intro. No era anglès, eh? No era anglès. No, això és veritat. La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, a Spotify i Apple Podcast. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube. En el programa avui parlarem de jocs de deducció i misteri. Comencem! Oh, aquesta música. Acabarem el programa tots quatre? No, Hi haurà algú que no? No. Si sona aquesta música ja era veu mort, com a mínim. El cosí, el parer, l'amic de la Jessica Fletcher. Aquesta dona no la invitis mai a una boda perquè... Ni a casa teva a passar unes vacances. Mare de Déu, és el terror dels convidats. Doncs res, avui tenim un programa molt especial, ja que ha vingut la Issa i bueno, el Joan i la Sònia són habituals, a parlar de jocs de deducció i de misteri, que són els vostres preferits, diria jo. Tenim un programa molt carregat, no? És que hi ha molts jocs. De fet, ja... No, avui tinc molta set, perdoneu. M'estic que em quedo sense aire. Doncs sí, hi ha molts jocs i bé, És per molt xulo. començar, sí, és un tema que us agrada molt, sobretot a la Issa, per això he vingut. Moltes gràcies per venir, Issa. La Issa Gràcies. és guionista d'un joc de taula. Sí. Guionista? Del Frida. Del Frida, que el té De aquí la davant. col·lecció Sherlock, sí. De la col·lecció Sherlock de GDM i a més sòcia del club i molt aficionada als jocs de misteri i Totalment. deducció, com bé veureu avui. Lo primer és lo primer. Quina és la diferència entre un joc de deducció i un joc de misteri? Sònia. Bona pregunta. A veure, què és un joc de deducció? Segons la definició oficial de la Board Game Geek, ¿vale? Són aquells jocs que requereixen que els jugadors s'hagin de formar conclusions basats en les premisses disponibles que t'ofereix el joc, a través de la lògica i l'eliminació d'opcions. Oh, molt bé. Val? I què és un joc de misteri? Són aquells altres jocs que permeten resoldre un crim o un delicte, ja sigui un assassinat, un robatori o escapar un cerrers. A vegades fent servir deduccions o a vegades no. Llavors, Val. què passa? Hi ha jocs que són de deducció, hi ha jocs que són de misteri i hi ha jocs que són de deducció i de misteri. Les dues. Vale? O sigui, són dos grups que tenen una intersecció, però, Però no té no tots els jocs de deducció són de misteri ni tots els jocs de misteri són de deducció. Clar, lògic. Podria fer un dibuixet, però com que Tenim un dia... no tenim pissarra, no fer cap dibuixet. He portat unes diapositives. No és el cas, no ho hem preparat tan bé. Molt bé, Val. ho han preparat molt bé, però no tan bé. A veure, llavors, en deducció, misteri, història d'aquests jocs. Com va començar això? A veure, qui em pot parlar d'un joc que es diu Picada d'ullet? Ostres, jo això he jugat, ara llegint el guió. Clar. Em flipa, o sigui, jo amb això jugava Veus amb els que amics. són uns jocs superconeguts, la temàtica de el Picada misteri. d'ullet, ho explicaré jo, m'he venit d'arriba. Es veu que per allí, a mitjans del segle XIX, es va crear un joc que simplement s'asseia la gent fent una rotllana i el joc era, hi havia un assassí, si no m'equivoco, que repartia unes cartes i hi havia una que estava marcada i aquell era assassí i havia de matar picant l'ullet. Mira, Tots hi hem jugat, això Sí. de net. Jo no, Sí. perquè no sabia picar l'ullet, llavors era molt mal assassí. Feia així, A tot trobaven. Tancaves els dos ulls alhora. tancava els dos ulls alhora. Fàcil d'enxampar. No, matava dos alhora, llavors. Un assassí, Anaves per via. Un assassí poc eficaç. Sí, jo jugava a això, era guai. Hi havia un policia, si no m'equivoco, un o dos, depenent del número de jugadors, i havia de pillar-lo, i els altres eren una mica espectadors. Sí, Però cada cop hi havia més gent morta, saps? O sigui... Clar, i era el policia, i tothom rient, que inútil el policia. I el policia allí com super nerviós, esquerra, dreta. Doncs Sí. no sabia que aquest era el primer joc de... Segons la Wikipedia, sí. Això Clar. és el que diu la Wikipedia. Però això és com... Clar, però no és de taula. Aquest seria una mica així com a dinàmic, de Sí, bueno. party, Social. una cosa social, party, sí. Sí, exacte. I a més que clar, deducció, misteri, de què seria aquest? Bueno, una mica dels dos, Bueno, però... una mica dels dos, però Observació. observació, o sigui... Sí. Molt de refilón, no? Eliminació d'opcions. Va. Sí. també. Després de la picada d'ullet de mitjans del segle XIX, a què passem?
Hi ha el Cluedo. El Cluedo és així, és dels primers, no exactament el primer, però és dels primers i més famós jocs de taula que va d'assassinats. És de l'any 48, és de nord-americà, i aquest sí que és competitiu, es tracta d'identificar un assassí, l'arma, bueno, tothom el coneix, qui no el coneix. Han fet esta pel·lícula. Sí, exacte. Ostres. I s'ha donat molt de sí i encara hi ha versions, però la primera així és de l'any 48. No sabia que era tan antic. Sí, És supervigent, és Monopoly Cluedo. Aviat al centenari, haurem de fer alguna cosa al centenari. Com es pronuncia Cluedo en anglès? Perquè Cluedo deu ser de Cluedo és pista. de pista, clar. Clue és pista, i clar, Cluido. No, el Cluedo deu ser jo dic, no sé, la transformació... Clue a Amèrica del Nord, o sigui, Cluedo ho van posar aquí. Sí, correcte. Sí, hem dit el nom en castellà perquè la gent no s'entengui. L'han fet una mica així... Van castellanitzar el nom. Aquí, sí. Bueno, no ho sé. Mare de Déu. Molt bé, i després del Cluedo a què vam passar? Hi ha un altre joc de misteri, vale? Que es van començar a comercialitzar en format caixa o joc de taula. Sobretot va ser a la dècada dels anys 80, van tenir molt d'èxit. Es deien de com organitzar un assassinato. Vale? Eren escenaris simples, les instruccions també eren mínimes, però era entremig que entre joc de taula i joc de rol. No sé si recordes, Jordi, un aniversari meu? Sí. Pues això era com organitzar un assassinato. Que vam estar anant i cadascú feia un paper i hi havia un mort i un de naltros era un assassí. Sí, t'haig de dir que va estar bé, però no vaig acabar... Anys 80, era un joc dels anys 80 o sigui, que l'editorial que ho feia en castellà ja no existeix. I llavors hi ha un famós fòrum a internet que és la BSK, on allà els han penjat. Llavors tu te pots descarregar els PDFs, te'ls imprimeixes, tu muntes a casa. Abans te venia amb una cinta de caset, ara ho tenen en format MP3, t'ha modernitzat una miqueta. I què hi ha, la cinta? Música o també? No, hi ha la intro. La intro, el que podem trobar avui en dia també amb aquests jocs que tenim nosaltres, una trucada d'un policia que te vol fer un encàrrec d'una investigació, doncs allà era el mateix, una mica d'introducció. Amb veu així de doblador. Sí, Buenos días, agente! Sí, naturalment, m'ho ha fet molt bé. Jo n'he jugat uns quants i com a experiència per passar una estona amb els amics és bastant divertit. Està guai. Molt bé, dels 80 passem al 86, on el senyor Dmitri Davidov va crear el joc Màfia, no, Joan? Sí, aquest no l'he jugat mai, però és el precursor d'uns jocs que estan molt de moda avui en dia, que és aquest tipus Hombres Lobo de Castro Negro, no? Que és, se tanquen els ulls, hi ha uns que són els assassins, els altres els pobres vilatans, i és això, tanques els ulls, hi ha un assassinat per la nit i tu has de deduir a veure qui és. No? Això em va parlar... Ara ho dic de memòria, l'Andreu, quan va venir a parlar del Blood on the Clock Tower, va parlar del Màfia i va dir que era com l'iniciat, el precursor. I no ho vull dir de memòria, però em sona que el Dimitri aquest ho va crear com unes classes de psicologia per veure com es comportava jugadors que tenien tota la informació, però eren minoria contra una majoria desinformada, i era el que buscava, i va sortir el joc de Màfia. Em sona, ho dic de memòria, sisplau, comproveu, i si m'he equivocat ho poseu als comentaris del capítol. Val? Doncs el Màfia, un precursor del Blood on the Clock Tower, que és un joc que està molt de moda. És el que va donar lloc a tots els jocs de deducció social. Hi ha el Dalmació, Blood on the Clock Tower... Una de les categories de les que parlarem. Sí, a mi m'encanten aquests jocs, la veritat, soc molt fan. Molt bé, ja 86, ja hem arribat a l'actualitat. Ara ja hem parlat una mica de la història dels jocs de misteri i deducció. Passem a el que aquí bonament han pensat aquests tres senyors, dos senyores i un senyor, perdó. Un dia podríem ser tres senyors i un senyor, no? També, Podem fer un remember d'aquell programa. I podem demanar la perruca al Pep. Hi ha anys aquell programa, Tres senyores i un senyor. Sí. El vaig mirar jo de refilón. Avui hi ha equitat, Has vist? Ai, mira! 2 i 2. Gràcies, Issa. Gràcies a tu tenim equitat a la partida. Que no gràcies a qui sigui. No havia passat gaire, això. Sí. Doncs sí, heu fet unes categories, parleu-me'n, si us plau. Vale, començo jo parlant de la categoria. Li hem anomenat, o no sé si ho hem tirat de la BGG, gat i ratolí. Molt bé, m'agrada. Per què? Perquè bàsicament és un jugador que faria de ratolí que s'amaga, i els gats que l'han d'anar trobant. Vale? Hi ha un munt de jocs de taula d'aquesta categoria. Són jocs de deducció. Això és més aviat deducció. Això és de deducció, vale? Perquè els gats han d'intuir
o han d'arribar a descartar on no pot estar el ratolí, vale? A través de les observacions que fan. I han d'intentar capturar l'oponent, vale? Que és l'objectiu. Que sempre està en moviment. Exactament, és important això. Quin ensurt m'has fotut, tio. Perquè el Joan té una veu molt potent. Ostres, tu. Alguns d'aquests jocs, sobretot el primer que em sembla que hi ha és el de Scotland Yard, vale? Ah, sí. Que la majoria de jugadors fan de policia i hi ha un altre jugador que fa d'assassí o... No sé si Jack el Destripador o no, no? Hi ha diverses... És un altre, és que estic barrejant jocs. Bueno, hi ha edicions jo crec que... de Sherlock Holmes, hi ha diversos. Exacte. Vale, pues l'Scotland Yard és un joc que va guanyar l'Espil de Jades l'any 83. Ha plogut. Vale? I que encara se'n fan reedicions també, o sigui, encara està vigent i té el seu èxit. Fins a 6 jugadors. Després d'aquest tenim la Fúria de Dràcula. Mira, té 14 reimplementacions. Ja, sí. Scotland Yard i te'n puc dir unes quantes. Són els jocs de moda, dona't en compte, o sigui, no passen mai de... No, vull dir, però quan un joc funciona del 83, doncs passa això, que es fan mil. Es fan en diferents temàtiques, i ja Scotland Yard amb Sherlock Holmes, o sigui, ara ja de tot ja. De Nova York, Mr. X, de cartes, Junior, teniu de tot. Vale. Després d'aquest, un dels més coneguts és la Fúria de Dràcula, també era l'any 1987, que també un feia de Dràcula i l'altre fa de jugador, gent que intenta trobar el Dràcula per tota Europa. També diria que és un joc descatalogat. Sí, diria que sí, però em sembla que van fer una reedició ara fa poc, fa uns anys, no? Porten 3 ja de reedicions. Sí, hi ha unes quantes llavors també. No està descatalogat. És que era un joc amb Fantasy Flight Games, pot ser? Ara ho dic de memòria. Dic moltes coses de memòria, això no pot ser. Però diria que era un joc de Fantasy Flight i van partir peres amb... Ai, és igual, amb ell. Bueno, no, amb ells no. És igual. I el van descatalogar. Suposo que sí que l'han reeditat per un altre editorial. Ara ho miro mentre tu parles, vale? Vale, molt bé. Passem al següent que tenim aquí apuntat, que és el de Sombra sobre Londres, vale? An Unread Letters from Whitechapel, del 2011, editat al nostre país per Devir, fins a 6 jugadors, que és el que jo estava confonent amb l'Scotland Yard, perquè aquí sí que hi ha el Jack el Destripador. Hi ha la policia que era localitzar Jack el Destripador per un mapa a Londres. Jo hi he jugat i l'únic defecte que jo li veig és que s'allarga una mica. O sigui, és una mica pesat perquè dius, costa molt trobar el Jack i quan el trobes ja ha passat 3 hores. Oblideu tot el que he dit. Vale. Es pot comprar la Fúria de Dràcula. Ja t'ho dic, jo que s'havia fet una reedició feia poc, sí, que no m'ha volgut fer cas. Tens tota la raó, perdona. I l'últim que volem parlar d'aquesta categoria és el de, en castellà, Tiburón, vale? Que el Tiburón, no sé si has jugat, però té 2 fases. M'ha explicat. I la primera fase, un jugador farà tauró, i la resta de jugadors fa un de policia, de xèrif, de guardacostes, i l'altre de pescador, i han d'intentar localitzar el tauró abans que es vagi menjant a més gent. Sí, I a cada ronda se va menjant més gent, i quan més trigues a provar a localitzar el tauró, més gent es menja i més fort es fa el tauró. Bé, comentar que és Tiburón amb la pagant drets de la pel·li. O sigui, sí, està ambientat a la pel·lícula de Shark. Amb la mateixa portada de la pel·li i com el Jaws. I llavors emula molt bé, no? Com aquestes 2 fases. Jo només he jugat a la primera fase perquè tampoc em va donar temps d'acabar la partida, però realment estava molt ben aconseguit. Sí. Feia molta paneta cada cop que un banyista es moria. I aquesta primera fase, el tauró va menjant per aquí i per allí. I la segona fase és que estàs amb un vaixell i tens el tauró que t'està destrossant el vaixell. T'està destrossant el vaixell, l'escena final de la pel·lícula. Està editat per Ravensburger, 2019. Molt bé. I em sembla que podeu trobar bastant bé a preu. Per què? Està bastant saldat, em sembla, aquests jocs. I l'editorial ha tancat. Sí. Ravensburger no ha tancat, no? No, Ravensburger no, però la que distribuïa els jocs d'Espanya sí. La que dissenya els jocs. Que era la mateixa Funko. Me'l compro ara mateix. Algú vol una còpia? Que no sé si valia 10 o 15 euros. Realment és una ganga. Si t'agrada l'estètica i la temàtica, és una ganga. Això és d'AliExpress? No, és d'Amazon. No. AliExpress no, piratilla no, home, no. Aquí paguem tot bé. Aquí no pirategem mai. Per això deia, dic, a veure. Excepte el Pep, que bueno... Bueno, doncs mira, justament amb el Pep va ser amb el que vaig jugar al tauró, al Tiburón. I feia la tauró ell. I fe... Molt adient. Sí. Vale. Això m'ho has dit tu, no jo. És broma. Vale, i aquí, fins aquí tindríem la categoria de gat i ratolí. Fantàstic. Una altra categoria. Categoria d'eliminació. Eliminació d'opcions. En aquest joc hi ha una llarga llista d'opcions i s'ha de reduir per trobar la conclusió correcta, que pot ser l'assassí o una altra opció. Tipus... Per exemple, un cas molt típic és el del 2015, el joc Mysterium. Que no n'hem aquest parlat. sí que és un assassinat i et donen pistes i dona una sèrie, el fantasma de la persona morta et dona pistes i tu has d'anar eliminant les opcions amb les pistes que et donen, amb unes cartes molt psicodèliques, per dir-ho d'alguna manera,
Per anar-li reduint les opcions, has d'acabar de trobar l'assassí, el lloc i l'arma. Com les del Dixit, no? Les cartes. Són molt semblants a les del Sí, són molt oníriques. Onírica és la paraula correcta. Psicodèlica, no. També. N'hi ha que sí, però bueno, onírica és més... Depèn del que t'hagis fumat. Home, El dibuixant, sí. depèn del dibuixant. Molt bé, el Mysterium. Mysterium. I Mysterium la versió Park, del Mysterium Mysterium Park, l'edició curta, no? Sí, més portàtil. I que copia una mica la mecànica del Codi Secret. Que llavors fa molt més pràctic. No és la mecànica, sinó el taulell, sí. Bueno. Te fa més fàcil el muntatge del joc. Clar, és que hi havia uns lios per muntar el Mysterium. I a més, és caixa petiteta, l'inserto fantàstic... Parlen, Sònia, sisplau. Tenim un vídeo por ahí de la Sònia plorant d'emoció amb l'inserto, que haurem de buscar una paraula en català, amb l'insert. Existeix, l'insert, era... Ai, tu, que estaves al CNL. No me'n recordo com es diu, però hi ha una paraula que... L'altre dia vau sortir per TV3 fardant del vocabulari català i ens estàs fallant. I ara jo parlo molt malament, ho sento molt. Oients a la partida, però és que a veure, ja em coneixeu, jo... És broma, només faltaria. Jo també ho podria haver mirat. Doncs res, ho buscarem, o que algú ho apunti en comentaris. Val, Mysterium, jugar-lo, a mi m'encanta. Un altre joc de deducció i reducció d'opcions és aquest, Incòmodes Invitados. Aquest m'agrada molt. Aquest és espanyol, del 2016, de 1 a 8 jugadors, i és això. És un pèl farragós de muntar perquè has d'anar agafant un munt de cartes i ajuntar-les. Es pot fer servir una app perquè així les persones siguin eliminades. I és això. I ara han tret inclús una nova versió, l'any passat em sembla que va ser per 2 jugadors. Un munta un assassinat i l'altre l'ha de descobrir. Ostres, cadascú munta un assassinat i l'altre... L'ha de descobrir. Està de moda la versió de 2 jugadors de tot, De tot. Sí. Jo els estic començant a col·leccionar. Tinc el King of Tokyo Duel, l'Splendor Duel, Seven Wonders Duel. Seven Wonders Duel. La Guerra del Anillo Duel. Batalla por la... Sí, però bueno, que la Guerra del Anillo ja era per 2. No, aquest no. Everdell Duel. Sí, Everdell Duel. Everdell Duel? Aquest no ho sabia jo. Sí? Sí. Splendor Duel. No. Splendor Duel també el tinc. Veus? Mare de Déu, és que no acabem. Però no hem vingut aquí a parlar de duels. No, perdó. Què més? Quins altres jocs ens has portat d'eliminació? Break the Code. Vale, aquest està aquí? És aquest d'aquí? Sònia, ensenya'l. Aquest li encanta al Marc. Sí? I a mi també. Bueno, jo aquest el vaig jugar, que em va recomanar l'equip present, el Joan. Bueno, això és com comencen totes les històries d'aquest. Sí, la meitat d'aquests jocs que estan davant meu són recomanacions del Joan. Gràcies, Joan. I has portat 3 jocs, 2 te'ls vaig recomanar jo. Exactament. I l'altre no cal que era això. És un joc molt econòmic, vale? Ara val 20 euros. Jo el vaig comprar molt més barat, de 20 euros, perquè a mi em va costar 16 euros. Molt més barat, Bueno, però perdona. Per 20, a veure, per 16 era una ganga, per 20 és correcte. Són els nous temps. La inflació puja. Sí. Què voleu? Llavors, tens unes cartes i cada jugador té uns números del 0 al 10. Del 0 al 9, perdona, és un dígit només. I has d'intentar adivinar quins són els dígits que tenen els altres jugadors per poder adivinar quina és la combinació secreta que s'ha quedat a banda. I a través de les cartes que et donen pistes. Llavors, tu vas preguntant a la resta de jugadors quants números parells tens? Quan sumen les seves fitxes de més a l'esquerra o la més a la dreta, o quan és el total, o quantes fitxes negres tens o blanques. Llavors, a través de tot això, tu al final l'acabes deduint quins són els números que té cada jugador. Sí, és molt xulo, està molt ben pensat, i a més, totes les preguntes que ha dit la Sònia són cartes, o sigui, no t'has de trencar el cap. No, són opcions. Escollo aquesta carta. I llavors la gent et dona informació, vas tatxant, com bé diu el Joan, vas eliminant opcions, vas deduint. Es juga molt bé a 2 jugadors, 3 jugadors, 4 jugadors. I no deixa ser una carrera. Una carrera i que les partides igual són mitja horeta com a molt. Sempre vas encarant en partides, una rere l'altra. Està molt bé el Break the Code. Qui l'ha dit en espanyol? Per citar algun editor... De Beer, mira. Que casualitat. Sí, De Beer. De Beer. No, la veritat és que aquest joc ens encanta. Què més ens has portat? De reducció, d'eliminació d'opcions també tenim el Cryptid, que aquest s'ha jugat bastant al club, que has d'adivinar on s'amaga l'animal mitològic, no? Tothom té una pista i has de deduir les pistes dels altres i la posició única on està. La premissa és molt similar a Break the Code, no? Sí, però amb un mapa. Bueno, una cosa són les pistes i l'altra Break the Code són números, però sí. Allà tens el mapa amb territoris... Al final és com que cadascú té un... Bueno, és això, eliminar opcions. Un codi, has de saber el codi de tothom
per saber... L'has de deduir, depenent d'ells te diuen aquí pot estar, no, doncs això vol dir que no ha d'estar a l'aigua. Clar. Aquí pot estar, no, doncs no estarà a més de 2 de les muntanyes, i així vas deduir. Però la diferència entre el break the code i el cryptid és que el cryptid està com prohibit apuntar, no? I ho has de fer tot a No, memòria. però el tauler vas ficant fitxes, Sí, que això es sí. queden allí, Però has d'anar són pensant. les pistes de cadascú Sí, amb el però seu pots color. apuntar, no passa res. O sigui, Jo no. jo he jugat amb gent que apuntava en paper i llapis. No té cap mèrit. No, però la traducció no és un joc de memòria. Tornem a lo de No, sempre. al tauler no és es un joc de queden les memòria. pistes. El defecte greu que té el crític és com algú s'equivoqui, Ah, no, bueno. Sí. una sola vegada la partida Bueno, se'n però va a en l'aigua. el break the code passa el mateix, eh? Si algú s'equivoca i t'ha donat la pista malament, No. t'ha quadrat res. Ja, això... És un drama, és un drama. Ho he viscut. M'estic inquietant aquesta música, És que això venia a De misteri, inquietar. misteri. Molt de misteri, no? Molt de misteri. Encara no sabem qui s'hi sortirà amb els peus per davant, La senyora Fletcher aquí... Ah, has sigut tu. Molt bé, ostres, hi ha uns quants, d'aquests jocs. Quin altre? Bueno, a la Sònia li agrada molt, Ah, sí? i a la Issa, la A búsqueda mi del planeta X. m'encanta. Ai, sí, parla una mica. Explica una mica, Issa. He jugat amb ella. No, explica tu, si vols. Bueno, tu també hi has jugat, Sí. però és un joc que es va editar el 2020, vale? I tens un tauler circular en 12 seccions a la manera fàcil i 18, em sembla que són, a la manera complicada, i hi ha diferents objectes, satèl·lits, asteroides, el planeta X. I llavors has d'anar descartant opcions fins que saps en quin sector està el planeta X amagat. Se juga amb una aplicació de mòbil, Ah, Sí. val? I és molt, bueno, el mateix. O sigui, és una mica... S'assembla al críptic, no? O s'assembla molt al críptic? sí, però no tens terrenys, no, o sigui, s'assembla a la mecànica. Això està clar, perquè estem dient la categoria aquesta Sí, i tots tenen un similar de que comences les amb... regles són les mateixes per tots, ja les saps. No pot estar dos junt aquí, no pot estar això, ja ho saps abans. Val. No has d'adivinar les regles dels altres. No, hi ha coses que sap tothom i hi ha coses que només saps tu. O sigui que Vale. això, el programa et va donant la informació de tu saps que al teu costat no hi ha un asteroide o tu saps que el que hi ha és un estel. Vale. Llavors això Doncs així és deducció Val. Pura i dura. però, o sigui, pura i dura, però molt ben el que seria la temàtica, no?, del que és els planetes de superben. I també és una carrera de veure qui és el primer que localitza el planeta. Sí. Que llavors el primer guanya uns punts X, la resta que ho encerta en aquella ronda guanya els mateixos punts per haver encertat en funció de la distància a la que està la seva fitxa, i si has encertat altres coses vas guanyar més punts. Ah, val. O sigui, no tens per què ser el que guanyes encara que l'hagis trobat primer. Val, o sigui... Perquè tota la partida t'acompanya que pots guanyar punts d'altres maneres. Ah, val. I està més equilibrat en aquest aspecte. Clar, perquè el críptic és o tot o res. Exactament. Sí. I a Cryptid te la pots I jugar te la pots jugar. i la pots cagar. Sí. Jo he guanyat a vegades sense saber-ho clar. Hi ha unes 10 opcions aquí. Bueno, però si guanyes rai, però si perds ja és el rotllo. Molt bé, has perdut l'oportunitat de guanyar. Bueno, sí. I a més... Quan veus a l'altre molt content, que ja la té, dius, ja no cal. Me la jugo. Dic, Sí. em toca a mi, sé que la Isa ho sap, dic, mira, me la jugo, ho poso aquí. Ah, l'has encertat, toma. La búsqueda del planeta X ho ha patat tant des del 2020 que s'han fet dues versions noves. La búsqueda de l'espècie perduda i la búsqueda dels WAPs. Que són guaps. És algo també astronòmic. Oh. Vale? La búsqueda de l'espècie perduda és d'animalets, no hi he jugat, Clar, i el WAP aquest està per segueix sortir. amb l'estètica astronòmica del planeta X. Molt bé, molt guai, fantàstic. Algun joc més d'eliminació, Joan? Bueno, tenim la Sony en té un aquí davant. Tenim dels mateixos autors, tenim la màquina de Turing o el que porta Tellada, que tenen una Exacte. mecànica similar. Cronològic. El cronològic és aquest d'aquí, de que són els mateixos autors que la màquina de Turing i el cronològic, però la temàtica és diferent. La màquina de Turing tu tenies com una espècie d'ordinador i havies d'adivinar una codificació secreta. S'assembla a Brick de Code. Sí, i el cronològic s'assembla a l'Incòmodos Invitados, del rotllo de que hi ha una localització que en aquesta caixa, que és la primera canalitat, és l'Òpera Garnier de París, i llavors hi ha hagut un assassinat, tens personatges, tens habitacions, tens diferents hores i saps que cada personatge a cada hora es va movent com a l'Incòmodos Invitados. Llavors tu has d'anar mirant la cronologia per saber què és el que ha passat o qui ha pogut matar el personatge que s'ha mort. Llavors, aquesta caixa, que és la primera canalitat aquí, bueno, diu que les partides són 30 minuts, però jo crec que són una miqueta més llargues. Sí. Aquesta caixa porta 3 històries diferents i cada història té 5 nivells de dificultat. O sigui, són 15 escenaris diferents. 15 escenaris, com un llibret. Però els pots repetir. No, perquè quan ja saps quin és l'assassí de la primera
El primer escenari... Clar, com que deies la dificultat... Bueno, però cada un és més difícil que l'anterior, però realment són escenaris diferents. Vas resolent casos. Llavors, quan has resolt un cas, has de... Els primers són molt bàsics i després has d'endevinar cada cop més coses. Sí. Però bueno, a la web dels editors ja han penjat 15 casos més. Sí, els tinc imprimits. Els van penjar de manera oficial. Els imprimeixes i... Sí, perquè el que tens són cartes i tens has de retallar, o sigui, té una mecànica que fiques la carta, no? Hi ha uns forats i et va donant una pista que és només per tu i una pista que és per tothom. Sí, tipus Turing Machine. És la mateixa tipus de mecànica semblant. Molt bé, molt xulo. I d'aquesta mateixa saga, després sortirà el cronològic Cuzco i un cronològic futurista de l'any 2600, potser? O no sé. Bueno, encara no s'han editat a Espanya. Futurista. Sí. Ja està. Molt bé, a veure si surten i ens els ressenyes, perquè segur que se'l compreu, que sou uns malalts aquí de... Bueno, no ho sé, jo era un moment, primer vaig acabar aquests 15, que només en porto 4, o sigui... 4? Bueno, portes... Per això que encara en falten. Te'n queden, però no tants, està bé. Molt bé, hem estat parlant dels jocs de mecànica d'eliminació. I Issa, de quins ens parlaràs tu? Doncs dels de Signaling, o de senyals, que són aquests jocs que es basen en fer observacions d'acord amb el que va dient la gent. Doncs van donant opinions, van dient coses, van donant respostes, i a partir d'aquí doncs, hi ha un objectiu que s'ha de complir i llavors tu has d'utilitzar aquella informació. S'ha de tenir en compte que de vegades aquestes respostes poden ser o no veritat, perquè ja veureu que hi ha alguns jocs que es basen en enganyar la resta o sempre hi ha un rol que va d'així. Molts d'aquests són de social deduction, i són els típics que ja veuràs que molts d'aquests són per a molts jugadors, són els típics jocs que has jugat alguna vegada, que anant de grups d'amics per ahir un cap de setmana... El que dèiem, no? Els derivats del Màfia. Sí, per exemple. Sí, els derivats. Per exemple, el Hombres de Castronegro, que van fer... Bueno, és del 86. Déu-n'hi-do, que poden jugar fins a 24 jugadors, que bueno, trobo que és una mica per allò, però jo que ho he fet en classes, realment tira, amb grups de 20, 20 i que fiques 3 o 4 llocs. Sí, bueno, el que fiques és molts rols i un bon dinamitzador. És molt important la figura de màster, igual que la de Bloodon de Clock Tower, que és molt important la figura del lloc, és superimportantíssim. Té feina. El 2017 van fer la versió en català de l'Home és Llop i es diu Home és Llop de Vallnegra, no és de Castronegro, de Vallnegra. De Vallnegra. Sí. Catalanitza la localitat. Sí, no ho sé, haurem de mirar si existeix. Castronegro tampoc sé si... Vallnegra. Sí, haurem de buscar-ho. Què t'anava a dir? I qui l'ha editat en català, per curiositat? No, els mateixos que no sé qui són. De Vir, em sembla que era. Ara no recordo, sí, potser sí. Home, sempre que dubtis, dius de Vir. Segur que l'encertes. Els mateixos perquè la capsa la tinc identificada. Ara que s'han comprat amb el dit o més. Sí, ara ho mirem. Homes Llop de Vallnegra. Vallnegra. Sí, ja veuràs que la capsa és... És fantàstic tenir internet, Sí. Vale. Sí, és la mateixa capsa, és veritat. És la mateixa edició. Sí, el mateix dibuixet. Molt bé. Què més? Quins altres jocs? Després, aquests també són una mica ja més antics, que és la Resistència d'Avalon, que són del 2009 i del 2012, que són una mica, també són curtets de 30 minuts, 5 a 10 jugadors, i el Secret Hitler, que ja l'heu comentat diverses vegades en el programa, que també és el típic joc aquell que és que hi ha dos partits, no? El liberal i els feixistes, i llavors cadascú té uns objectius diferents, clar, i es tracta d'aprovar lleis, i hi ha molt poca gent que sap quin rol té cadascú, i llavors que només ho saben els feixistes, els liberals no ho saben, i inclús el Hitler no saps qui són, perquè té els ulls tancats, quan l'únic que fa és aixecar el dit, i són els altres que ho saben, els feixistes. Aquest punt extra de és molt guai. És a dir, és els dolents, o sigui, un dels dolents no sap qui són els seus companys. Va jugant allí... Sí, els liberals no ho saben. Els liberals mai saben res. La majoria mai sap res, però un dels dolents no té tota la informació. Això és una metàfora de la realitat. Sí, però jo trobo que està bé també perquè el Hitler ara confia en els seus... Sí. Clar, ja l'ajudaran d'alguna manera, ja ho notarà. El Hitler no obre els ulls. Ja ho sé, ja. Llavors, què succeeix? És lo divertit del rotllo. Soc el Hitler, no sé qui va amb mi, però sóc el Hitler, escolta. Sí, és fantàstic, m'has de respectar. Jo era l'ego, jo seré l'egà, saps? Dius, ja em faran guanyar. Sí. Després també en aquesta línia, tipus party, és Assassinato en Hong Kong, del 2014, que també es va de 4 a 12 jugadors, que es reparteixen rols, no? Que és l'investigador, s'assignen rols. Aquests jocs hi ha alguns quants que un no juga,
que fa de màster, que fa de guia, i llavors és una miqueta... Aquí tenim el nostre màster de sempre de Hong Kong. Llavors això, si t'agrada fer de màster, molt bé, perquè si no et quedes sense jugar, no? Vull dir, passar amb el llop de la Vall Negra, passar amb aquest, passar... No, però jo l'Assassinato en Hong Kong hi he jugat moltíssim. Sí, he jugat amb tu. I jo gaudeixo molt fent de màster. Sí. En aquest joc, per exemple, a Hombres Lobo de Castro Negro no és tan divertit, perquè ets molt més passiu, però a l'Assassinato ets un jugador més. Sí, totalment. Ets un jugador més perquè no pots parlar, però vas donant pistes, i et van dient, i vas amb els tempos de com jugues les pistes, la que trec, la que poso... Sí. Intentes no fer cares, però... de tots els que has dit, jo diria que és el que té màster el que més participa. Sí. Bueno, amb Blood on the Clock Tower, que ara en parlaràs. Tot i així, aquest, bueno, així per acabar de comentar, del Hong Kong, jo el trobo que és com una mica així... No hi ha un cas ben lligat i tot això com a la resta, sinó que és... Quina arma dius? El misteri aquí és bastant fluixet, no? Sí, correcte. La temàtica, la que és el fil conductor de la història, no existeix. Temàticament podria ser abstracte. Sí, totalment. Bueno, no, perquè sí que hi ha una capa de... Tu vas posant coses i la gent va dient no, això no pot ser... Però de vegades, escolta, l'assassinat ha estat amb una pluma d'estilogràfica a no sé quin lloc, que dius, què m'estàs explicant? Bueno, clar, però ha de ser alguna cosa. Sí, està bé. És molt divertit. Està molt. Després, ja has comentat el Blood on the Clock Tower, és en aquest... de moda. Sí, que està... Bueno, que ho peta, que ja heu parlat i heu fet un programa sencer. Tenim un programa, el podeu escoltar, i es diu el programa Blood on the Clock Tower, que és molt bon nom. Què dius? I de què va? Sorpresa. Oh, sorpresa. Té aquest nom. I sí, va venir l'Andreu, que juga cada dia. Encara juga cada dia? Sí, ell està allí cada vespre, els de la secta... En Discord, no? Per Discord no, per un programa especial per jugar. Sí, que s'ha de pagar, oficial. S'ha de pagar, clar, i habilita totes les opcions del Blood, que és en plan, no, vull parlar només amb tu. El Blood on the Clock Tower, a diferència dels altres que hem dit, et pots separar per tenir converses paral·leles amb una, dos, tres o quatre persones, o parlar amb tothom alhora. Sí, no et tornarem a parlar, que teniu el programa. Sí, no, ja teniu el programa, ja sabeu que s'ha de matar dimonis, que si superen els dimonis als vilatans ja sabeu què passa. Sí, exacte. I després hi ha una subcategoria que m'agrada molt el títol que va posar la Sònia, que diu, a veure, ho llegeixo tal qual ho va dir, diu, no tinc ni idea del que estic fent, però em penso que estic dissimulant la mar de bé. Són aquells tipus de jocs, digues. rotllo Portero Baldomero, que tots els jugadors saben què fan, menys un, i que està ja superperdut del rotllo, he de dissimular, he de fer veure que jo també pertanyo al grup, que tinc la mateixa informació que la resta de la taula, però naturalment no en tinc ni puta idea del que estic fent. Opa, bueno, perdó. El que has dit... Ara hem de tornar a començar el programa, Talla. Ui. I llavors hi ha diferents jocs d'aquest estil. És broma, Raül. Nosaltres al club el que hem jugat més és el Portero Baldomero. Es van editar el 2017, té punt de targetes de diferents temàtiques, i triomfa bastant. Ara, bueno, comenta els que hi ha, que jo us n'afegiré un. Bueno, no, els anava a comentar la Sònia perquè la Sònia ha jugat a tots. Jo no, el de Fake Artist Go to New York, aquest el tinc però no hi he jugat. A mi em passa com a tu, el tinc i no l'he jugat. Pues però és el mateix, però dibuixant. Sí. En canvi, jo no el tinc i hi he jugat. En sèrio? El món al revés. Només necessites una aplicació que ja hi ha i un paper i un bol. Però aquest em sembla que és japonès, no? Perquè l'edita Oil Games, és del 2011, o sigui és ja bastant antiguet. Però bueno, un dia jugarem. Tothom està dibuixant alguna cosa i hi ha un que està allí copiant i dibuixant alhora i tothom se n'ha de donar... De qui és? Aquí no té ni idea de què està fent. Amb el Portero van paraules... I el Cabritos, que és com un atracament, i llavors són una banda, que ara tots els jugadors són una banda de lladres, i n'hi ha uns que l'aniran a fer servir a cap de turc. Llavors el cap de turc no té ni idea què és ell, es pensa que és un altre, però tota la resta saben que és ell. Llavors han d'anar aconseguint cartes per poder-lo com delatar. És curiós, aquest. És una mica... Sí, més rebuscaré, també. Sí, és un pèl diferent dels altres dos, però seguint amb la dinàmica del Fake Artist i el Portero Baldomero, n'hi ha un de fer mímica. Què dius? N'hi ha un de fer mímica. És boníssim. Ha de jugar. És boníssim. Bueno, també quan et toca tu ser el diu? que no... Es diu Monkey Do. Saps? Sí. Saps de l'expressió monkey sí, monkey do. Sí. El mono el ve, el mono hace. I llavors, pues això, tothom ha d'imitar, m'ho imagino, un jugador de bàsquet a la D3
i tothom, pues, jo què sé, comença a botar la pilota i a llançar-la i veus un tio que està fent així i de cop se n'adona i fa alguna similar i és divertidíssim. Més àgil, no, també? O sigui, has de ser més... Perquè Portero Baldomero pots pensar una mica, almenys. Ah, no, aquest és... Aquest és... Pim-pam. Has d'anar ràpid, al començar a fer l'idiota. Bueno, clar, no apte per vergonyosos, però és molt divertit. És molt divertit. Això sí, ho passes malament, quan et toca començar a fer l'idiota sense saber què has de fer. Depèn. Si t'agrada fer l'idiota, no. Ah, bueno, clar, mira, aquí va per gustos, però el Monkey Do, no sé ni si es pot comprar, però és que no cal, és un joc de mímica, o sigui, qualsevol carta del Duel Dash o... Podeu jugar amb el tauler del Portero Baldomero. Sí. Exactament. Tal qual. Molt bé, m'agrada molt aquesta categoria de no tinc ni idea del que estic fent, però penso que estic dissimulant la mar de bé. Me n'alegro. Molt bé. Seguim amb les categories, Sònia. Sí, ara canviarem una mica perquè fins ara estàvem parlant de jocs de deducció, vale? I n'hi ha un joc que sempre està dintre d'aquesta categoria, almenys a la Board Game Geek, però no és de deducció com a tal, sinó d'inducció, que és aquest que porto aquí, que és el Tobago, vale? Com les vitros, d'inducció. Ai, ximpum. Vale, Tobago és un joc del 2009, però la realitat de vir recentment val 45 euros, l'última versió que hi ha. I la qüestió és que tu tens una illa amb un mapa, que a més és modular, o sigui que la partida és totalment diferent, amb unes cosetes que són palmeres, no sé si es veu perquè estan amunt la taula. No es veu. No, aixeca alguna. Això és una palmera? Sí. Posa damunt de la caixa. Això és una estàtua. Apa, que xules aquestes estàtues. Els components són superxulos. Sí, Hi ha també cabanes. Són bonics. Vale? Sí. Allà es veu tot, no? Més o menys? Fantàstic. O sigui, és de plàstic, però la figureta és supermona. Llavors, tens la illa amb aquests objectes per allà al mig, i a la illa hi ha tresors enterrats, i la gràcia és anar a buscar els tresors perquè qui troba els tresors guanyarà monedes, que al final són els punts de victòria tota la vida. Però com se sap on estan els tresors? És diferent que els altres, perquè els altres, per exemple, el Cryptid, cada partida tu ja saps que hi ha una casella que està marcada i l'objectiu és trobar aquella casella. Aquí no. Aquí l'objectiu és anar jugant cartes, que les cartes porten regles de rotllo, està a la costa, està a aquesta distància una palmera. Es va crear en el lloc. Es va crear, o sigui, tu comences amb un mapa que potser hi ha 15 caselles on pot estar el tresor, cada cop que jugues una carta es va limitant, de 15 passes a 10, i llavors només queda una casella, se marca amb cubitos, i tothom ha d'anar cap allà i el primer que arriba és el que s'emporta el tresor. Però tothom que ha col·laborat jugant cartes per localitzar el tresor s'emporta també cartes d'or. Sí, tothom guanya, però el primer que hi arriba guanya més. És a dir, no és o tot o res, es van fent punts. No, es van fent punts igualment. No és una carrera. No, tu has de col·laborar perquè t'interessa trobar el tresor, però clar, no trobaràs el tresor si no col·labores jugant cartes. O sigui, l'objectiu és jugar cartes. És un joc molt familiar, vale? És jugar amb una horeta, al club n'hem jugat com a mínim un dia que jo recordi, i bueno, està molt bé. O sigui, no té molta profunditat, no és allò lògica com el break the code que comences a pensar i a treure fum. Aquí no, aquí és un altre estil diferent. Un pèl diferent, està guai. Per això és l'únic joc d'aquesta categoria, perquè no hem trobat res més. O sigui, d'inducció, no n'hi ha gaire. només hi ha el Tobago. Jocs d'inducció... Kengo me sona, però sí, no... el Zendo em sembla que era. Però no, Kengo em sembla. Però no n'hi ha gaires d'inducció, no? I a més, aquests dels components són preciosos. O sigui, el tauler és preciós. O sigui, només per les figuretes aquestes... Ja val la pena. Com es diuen això, Sònia, perdona? Són com moais, però no són moais. Això t'anava a dir... Perquè els moais són de la Illa de Pasqua i Tobago no és la Illa de Pasqua, és una altra illa. És una altra illa. Que suposo, no sé... Jo, si vols, et dic on està. Vale, sí, sisplau, digue'm on està, perquè ja tenia el dubte, no sé si està al Pacífic. És una illa situada al sud del mar del Carib, pertany a Trinidad i Tobago, i la seva capital és... Scarborough. Té 62.219 habitants. Perfecte, veus? Ara ja hem après una cosa. O sigui, a la partida parlem de jocs de taula i aprenem geografia. Sí. Què més volem a la vida? Te diviertes i aprendes. Sí, només falta ficar banderites i ja està, ja ho tenim tot. Vale? Jo, si us agraden els jocs així de passar l'estona amb els amics, amb la família, sense complicar-se massa, el Tobago és una molt bona opció. I és molt bonic. Ja han ballit prou bé. Sí, una reedició de fa poc, però és un joc antic. Sí, 2009, però per això encara va aguantant. I l'estètica em sembla que és la mateixa, o sigui, la caixa sí que l'han redissenyat una miqueta, però els components és el mateix de la primera versió. Pues és xulíssim, no li cal res més. Fantàstic, parlat dels jocs d'inducció, amb una sola espècie, amb un sol exemplar. Seguim amb els jocs Escape Room o voleu fer un altre programa? Això m'ho heu dit. Bueno, els nomenarem ràpidament, els ensenyarem, però no en parlarem.
Podem fer una llista? Et guardes l'as a la màniga. Sí, perquè els que ens agrada més són els Murder Mystery, que en parlarà la Isa, i amb això ens anirem més ràpid. L'Escape Room entra dintre de deducció, home, n'hi ha que sí, s'han de resoldre puzzles, però també s'ha de deduir, a vegades jocs cooperatius, t'has d'escapar, i n'hi ha de molts tipus. Anomenarem alguns dels més famosos, no? Per exemple, aquí tenim un dels unlocks petits, que n'hi ha la capsa gran, que són els més típics. Aquests estan molt bé perquè duren mitja horeta, hi ha diferents dificultats, i l'ús de l'unlock amb les aplicacions és el millor que hi ha. Jo crec que aquests són els millors que van millorant. Han trucat la tecla que sona, els d'unlock, jo crec. Un dels primers que van sortir són aquests, els Exit, que també he dit a Devir, però aquests jo crec que cada vegada van a pitjor, ja, la temàtica no importa. Aquest és dels pocs que tenen una bona temàtica, Muerte en el Orient Express. Aquest l'he fet, mira. Aquest és molt xulo perquè tens que, a banda d'escapar-te, tens que resoldre l'assassinat, que nosaltres vam fallar aquí, però vam poder escapar, algo és algo. Molt bé. I aquest sí que té, però els altres jo crec que falla una mica la temàtica. Ens agrada més els unlocks. També en tenim d'altres aventures. Un que té molt de component temàtic també és aquest, Adventure Games, que n'hi ha diversos que s'han editat. Aquest és de la masmorra. Aquest n'hem fet un amb la Sònia. Sembla una aventura... Sí, el de l'altre, el Monocromo S.A. Sí, que és com una aventura gràfica, salvant molt les distàncies. Sí, que em vaig ficar el peu dintre una piscina de l'àcid sulfúric. Home, vaya spoiler. Bueno, perdona. És que també hi ha una piscina que... Surt fum, em sembla que... No, que fa llum, saps? Com que... En plan, això no és aigua segur. Me tiro. Bueno, i l'últim que parlaré, que també està molt bé, és aquesta, la sèrie Escapa, que només són cartes, aquí no hi ha aplicació, però és de les més xules, les temàtiques estan molt bé i són molt variats i molt xulos, els Escapes. Jo veig que, per tirar una floreta a GDM, molta gent li ha copiat el producte de GDM de Sherlock, en plan... un joc de deducció... Sí, també val 8 euros o menys de 10 euros, petitet, ràpid... O sigui, va aparèixer això, el sèrie Q n'han vengut milions de GDM i quasi totes les editorials han fet alguna similar. En plan, ostres, aquí hi ha un filón, no? Això funciona editorialment, com a producte. Altres com aquest, el Mini Crimes, que s'assembla molt al Sherlock... Sí. Molt bé. Pues, llavors, compromís de fer un especial només d'escape rooms, Sí, jo té carona el tema. El farem fent un escape room. Ostres! D'una hora, t'imagines? Seria guai, això. Seria increïble. Tinguem a provar el Jordi. Seria increïble. Jo anar a fer un escape room i llavors... Quan resolgui la pista traurà un tipus d'escape room. Serà la categoria i en parlarem després. Ostres... I si no resol la pista, doncs durarà el programa 5 hores. 5 hores de programa, el Jordi allí pensant en silenci, divertidíssim, ja ho veig, un programa fantàstic. Doncs res, passem a la categoria estrella de la Isa, no? Sí, a mi és la que més m'agrada, però jo penso que també és la que més coses hi ha, vull dir, perquè ja has vist que hi ha alguns que es queden curts, perquè hi ha un mogollon, que és els de Murder Mystery, que són jocs que a través de la deducció, d'observar, molts són, la gran majoria són de col·laboració, però no sempre, hi ha alguns que són competitius. Llavors has de resoldre un crim, que pot ser un assassinat, un robatori, un segrest, o qualsevol altra història d'aquestes. Llavors així comencem una miqueta amb el de Sherlock Holmes Detective Assessor, que és així un dels antics de l'any 82, que és de 60 a 100 minuts, a nosaltres ens fa més llarg, però... Això no ha passat mai, Jo també, jo diria que menys de 120 minuts mai. Sí, això és el que diu la BGG. Llavors, és d'una 8 jugadors, però millor 2, diu la BGG també, i és molt de que estiguis molt relaxat. Abans ho comentaven, és de tenir allò un diumenge que dius, mira, no sé què fer, doncs jugaria... Et poses un conyac, et poses el batí, et sentes al sofà i vinga. O un té o un rooibos, el que t'agradi, i és molt de llegir, però el que està superbé és la trama, així com abans parlàvem d'aquell de Hong Kong que no tenia, aquí hi ha trama. Aquí és al revés, aquí només hi ha trama bestial que se l'han currat moltíssim. I llegeixes. Bueno, jo crec que és un joc per agafar-te l'encarinyo, perquè més porta els diaris, t'has de mirar el diari del cas d'avui, els diaris que portes, vas acumulant dels altres casos perquè tot té relació, el mapa de Londres, a veure per on te pots moure, els carrers... És una passada. Hi ha el llibre de direccions de la gent, els cognoms, és que és una passada. De professions, és increïble. I a més, és un dels pocs jocs que apareix al Club Diògenes com a tal, està al mapa.
Una localització on Clar, tu pots anar. No en tenia res, o dir, què dius? Sí, però, El nostre club Diògenes original ve aquí. però no tenen jocs de taula en aquella... No, jo crec que no, com a molt els escacs i poca cosa més. Allí sí, i s'hi xerra poc, Va. També, El no Club com a nosaltres, que nosaltres no caiem. El Club Diògenes de Sherlock era una altra història que el nostre, canvia molt. Després tenim el Cròniques del Crimen, el medieval, el del 900 i el futurista de recopilació, que una miqueta suposo que també heu jugat, que el coneixeu, que és aquell que hi ha un tutorial, que es juguen amb unes ulleres 3D o bé amb el tablet. Necessites el mòbil. Necessites una mica el mòbil. La versió modernitzada del Sí. detective assessor, tothom diu, Sí? no? Per- Perquè sí. està tot el rato llegint codis QR. Sembles un Sí. caixera del supermercat. Està molt bé perquè tens els 5 escenaris i tens tota una sèrie de personatges que tens la cara dibuixada. Llavors hi ha diferents casos. Llavors vas anant a aquests escenaris i vas interrogant a les persones que hi són. No et pots equivocar i han de ser allà. Clar. I llavors, a partir de tota la informació que us tenen, doncs, resols aquella història. Nosaltres estem fent ara el 1900, però has de vigilar perquè com que els personatges són els mateixos d'un cas a l'altre, sí. de vegades dius, ostri, aquest no era el dolent? Sí, No, sí. ara no és el dolent, ara és el pare de la víctima. No sé si us passa, però jo en aquest joc amb les cartes, com que hi ha el dibuix de la persona, Sí. veig que tots fan cara de mala persona. Sí. Tots. No hi ha ningú que se'l salvi. No saps si en el següent cas serà la... Ja, però pot ser la teva germana o pot ser la senyora que està al mercat venent sí. i dius, però si aquesta senyora sembla una bruixa. Sí. Però és que la bruixa de l'anterior d'allò cas, ara és, jo què sé, la dona que es casa amb la mare de no sé qui. I tu dius, bueno, però està molt bé, també. Aquest joc, comparant-lo amb l'altre Sherlock Holmes Detective Assessor, el bo que té és que, com que és una aplicació, té el factor temps. Tu pots quedar amb algú a les 3 de la tarda i com que són les 10 del matí ja pots anar al mercat que no el trobaràs. Sí. O sigui, això està molt bé, aquest control. Clar, aquí al Holmes no passava. No, perquè el Holmes és un llibre... Anava ballant una mica amb el temps i deies... Sí, m'he colat, m'estaria en alguna cosa que hauria de saber i no sé. Clar, això em va passar, que parlàvem de pistes que jo no havia trobat. Sí, dius, gràcies per dir-m'ho. El que està molt bé d'aquests cròniques del crimen és els escenaris 3D, que són impressionants, O sigui, tu vas girant i vas A mi això m'amareja molt. A tu no cal que et miris el... Ja, però és en realitat virtual, has d'anar mirant cap a dalt, cap a baix. És impressionant, A més, va per temps, igual tens un minut per mirar tot el que veus. A una sala o alguna cosa. És un extra, jo crec. Clar, és el moment en què tothom està allà mirant, cadascú que miri, perquè és molt important. Si ho fas amb un tablet, sí. Si no... Jo no ho fem mai amb un tablet, sempre ho he fet amb ulleres. Sí? Nosaltres preferim el tablet últimament. Perquè així no em maregen, Sònia. És que jo no sé què fa jo amb les ulleres, correcte, és per això. Després aquests, els Hidden Games, no sé si els coneixeu perquè són bastant nous, del 2019, però nota de la BGG 8,1. Estem parlant notable alt, sí. Sí que n'hem fet un, perdona. Sí, l'has fet a casa meva. Llavors... Vas fer el primer, si no recordo malament. El crimen era... El de la Quintana de la Matanza, és que és molt divertit. El del festival de la Fiesta Mayor. Aquí, però el que... O sigui, per què tenen un 8,1? Obriu només un, perquè... No, obres tu, obro jo, és igual. Bueno, llavors, aquí és la realitat d'un cas, és a dir, què has trobat, jo què sé, no sé què farà un detectiu o una detectiu, no? Però què has trobat la realitat? Doncs això, cartes, factures, jo què sé, no? Doncs mapes, ves ensenyant, Joan, que la Issa sola aquí te feina. Trobes missatges que la gent es va enviant. Clar, no és aquells jocs que hi ha un taulell i has d'anar seguint una línia temporal. No, aquí tu ves llegint les targetes, la conversa de WhatsApp i de Facebook, o sigui, està supermodat. El programa de la pizzeria, a veure, el d'allò de la pizzeria, a veure on està aquella ho vaig pizzeria. treure a la pizzeria, t'ho vaig dir. I has de buscar la informació, has d'anar a la web, has d'enviar missatges, envies correus, tot, mira, multes també. Has d'enviar mails. Sí. Que aquest motiu, no? Clar. Bueno, és la manera d'investigar, buscar pistes, buscar... Però és divertit. És divertit. Quan hem jugat alguna vegada fem una pissarra amb pòsit, allà apuntant i prenent notes. El propi joc porta, seria diguem, un desplegable, i allà vas... el calendari de la gent on estava, hi ha les fotografies de tots, i vas dient, mira, aquí està. Muntes el tauler aquest enorme, amb una pissarra d'imants. Aquesta persona qui és, on estava... I vas posant aquí qui és, com és, i si té o no té una coartada. I amb el joc no ve un fil vermell per anar fent... Però jo crec que el que... Autèntic, ja vindrà dintre... Per abaratir el preu, però per abaratir no l'havien ficat, però jo crec que havia estat. Vas repartint la feina entre tots.
mira aquí, mira allò, mira, he trobat una pista aquí. Està molt xulo. No, i a més és això. Ho resols entre tots. Hi havia algun que havies d'enviar un correu electrònic, te contestaven al correu electrònic, o has de trucar un telèfon fixe, o te truquen, o sigui, hi ha una... és molt dinàmic. Sí, sí. Bueno, així per curiositat, que sapigueu que com que estan traduïts a moltíssims idiomes perquè estan tenint molt d'èxit, mira, el de Quintana de la Matanza, que aquí a Catalunya no és un poble així d'allò, però per la zona, jo què sé, de Castelló de Madrid segurament que sí, doncs a Mèxic han posat el caso de San Pedro Chico, a Itàlia el caso di Vilasetia. O sigui, no és allò. O sigui, localitat. Però són pobles que segurament que no existeixen. A Pedralba Pequena, a Portugal. És a dir, s'han inventat el nom d'un poble que, llavors, clar, el cas després és anar resolent d'acord amb en aquest lloc intemporal o en aquell lloc localitzat. Molt realista de la sí, feina del detectiu. Correcte. La veritat. I a mi el que més em va agradar va ser, jo no sé si el segon o el tercer, que anaves escrivint whatsapps a la col·laboradora i t'anava dient, escolta, tu quan vagis descobrint coses jo t'aniré dient, a veure... Li enviaves, li dius tu, vés a una localització. Anava i al cap d'una estona t'enviava, mira, t'enviava una foto, he trobat una pista, al terra he trobat un casquill d'una vara. Impressionant. I tot així anaves, ara vés aquí, no, aquí no he trobat res, ara vés allà, i parla amb aquesta persona, i te contestava. Impressionant. I era interactiu. Interactiu del tot. Sembla ChatGPT. Sí, no, però ben fet. Però ben fet. Sí, sí, semblava que hi hagués una persona contestant i tot. Després d'aquesta categoria també, bueno, ja heu parlat i tal, els Serlos, que és una col·lecció molt gran, que està traduïda a molts idiomes, que ha tingut molt d'èxit i que ha estat mare d'altres jocs, no? Que s'ha de traduir de manera col·laborativa, a través d'unes cartes que no et pots equivocar perquè si t'equivoques et van penalitzant si et quedes pistes que no toquen i ja està. Després també teniu el Detective del 2019, que és de 60 minuts o així els jugadors. Boníssim, Sí. Detective. Es diu així. I llavors aquest, el que té aquesta particularitat és que muntes una escena 3D, és a dir, que tu crees amb cartes a la capsa, crees el que és l'espai, l'escenari, col·locant una casa. Avui tenim el Joan fent de zafato. Quina bogeria és aquesta? Sí, mira, aquí muntes tu l'escenari col·locant aquí tal qual. Llavors tu t'has de fixar perquè potser la finestra tercera del segon pis és important si està oberta o tancada. Doncs això és una passada. Sí, està molt bé. Detective. Després, el Detective Viena Connection... Bueno, són jocs diferents. Un joc és el Detective i l'altre és el Viena Connection. No, aquest és diferent, és un altre. Sí, que llavors has d'unar 5 jugadors de 120 a 180 minuts, que tu ets un personatge de la CIA, que estàs a la Guerra Freda l'any 77. Jo que l'he jugat? Sí, segurament. Has jugat amb mi? I no l'ha jugat. Sí, tu no verídic. Jo diria que en aquest l'has jugat, I llavors... Vam estar com a 3 hores i prenent notes i vau arribar o no? Vau arribar o què? Vam arribar a solucionar-ho, però jo recordo un malson. Ojo, del rotllo. Era com si estiguessis treballant a l'oficina. Clar, la CIA. I papers. Feies hores extres per resoldre el cas. Sí, i a més, igual era de nit i tot, i va ser el rotllo mare meva, quin malson. El que deia el Raül, que sembles administratiu al final. Sí. Saps aquí juga i dir, bueno, on està la línia? I no cobres al final de mes, aquí. El proper dia us porto la declaració de la renta que Imagina't, un joc de taula era fer declaracions de la renta. Hosti, no, això. Hi haurà algú que li agradaria i tot. Sí, potser. Jo us enredo i no us n'adoneu. M'esteu fent la declaració de la renta i us he dit que és un joc de deducció. Però jo crec que el Viena Connection és el mateix. O sigui, mira, tinc totes aquestes pistes, a veure si us resols. Sí, però si ens equivoquem, aquí és més difícil, més xungo. Multa, si t'hi fiques. Sí, que t'anava a dir. Bueno, després està el Micro-Macro, que és una miqueta del 2020, però basat en dibuixets. Tens el mapa... Tens un mapa gran amb un munt de dibuixets. Amb un munt de dibuixets i has de ser molt observador perquè has de veure on està el personatge, en quin d'allò, per veure què ha succeït en un cas determinat. A més, la gràcia del Micro-Macro és que ara mateix hi ha 4 caixes, hi ha 4 versions diferents i si juntes els 4 mapes te fa una mega ciutat. Què dius? Amb casos compartits. Està tan ben fet aquest joc que ja han pensat del rotllo. El dia que anirem traient més versions, aquest personatge que en aquest mapa fa unes coses anirà evolucionant o anirà sortint, entrant per aquest metro, sortint per aquell metro, agafant un vaixell o fent coses. Però quina previsió, no? També hi ha la versió per nens ara. Sí, és veritat. Que ja no són assassinats ni coses així més macabres. Això calia.
Sí, Era això calia. indispensable. I jo el que veig en aquests tipus micro-macro és que has de tenir una vista bestial o has de tenir una lupa, perquè de veritat que si tens mala vista, com és el meu cas, de Ja ens vegades... l'hem comprat, la La lupa. lupa, sí. I també has de tenir una bona esquena, perquè has de Sí, desplegar el mapa i correcte, tu has de mirar de peu, correcte. perquè t'has d'anar movent i els personatges van travessant el mapa i al final és un joc de... Bueno, És divertit, eh? Sí, a mi m'agrada molt comentar. Va guanyar Spiel des Jahres, Sí, algun, sí. finalista. finalista rec. Si té algun guardó Artist, Ara ho diràs. no. No té premis? No, Pues a mi em sona que no em sí. sona. Pues nominat, com a mínim perquè Sí, té el logo. nominat, sí. Mira, vale, sí, el 2021. Spiel des Jahres, Cris, el de nen, suposo, o... El familiar. És que no tinc tan bona vista. Veus? No, el de crítica. Critical Praise. El de... No, la crítica no és el de Prime Barça. City. Bueno, sí, està bé. Ui, Bueno. Hi ha més premis que els Spiel. Sí, n'hi ha uns val. quants. Molt bé. Després hi ha uns que es diuen suspects, que traduïts al castellà hi ha molt poquets. A mi em fa molta pena, perquè a mi realment són, potser dels que hem dit, m'agraden molt, aquests suspects. I tu et poses a la pell d'una investigadora que es diu Claire Harper, i és així a l'estil Agatha Christie, perquè representa que ella està als anys 30, 40 del segle passat, i llavors has de resoldre un crim i es basa molt en la psicologia dels personatges, realment, com feia l'Agatha Christie, no? Llavors tens tots amb els personatges vas llegint les seves característiques, la seva personalitat, els vas preguntant coses i vas quadrant les coses que poden ser coses diferents, les petjades, i és molt, molt interessant. Trobo que està molt... A més, està ambientat d'una manera així molt de l'època, no? Doncs hi ha a Egipte, a una mansió, a un principis del segle XX, no? Sí. Ella és dels anys 30, ella és de l'any 31. Una barreja amb la Jessica Fletcher, no era? Que també vagi on vagi, sempre hi ha un mort. Sí. A mi em recorda molt a que és la idea d'Agatha Christie, no? De l'assassinats aquests. A més, ven 3 casos a la capsa, i és una pena que no els han traduït la resta, no? Bueno, ja arribaran, jo crec que ja arribaran. Espero que sí. El bo d'aquest joc és que, com que hi ha diferents objectes, pots mirar pistes i llavors, per exemple, si hi ha una petjada i tens la carta del personatge, les pots ficar una costat de l'altra i amb una línia te diu si aquella petjada correspon a aquell personatge. Sí. I així pots anar avançant amb la investigació. Que bo. És una passada, sí. Si vas comparant les petjades de tothom i dius, és d'aquest, la petjada que hem trobat és d'aquesta persona. És a dir, a la carta al lateral. Un guant és d'aquesta talla. Veus un color o veus que has de quadrar amb un altre i llavors tu veus si això encaixa o no encaixa. És una mica el que seria una investigació real, no? Bé, després hi ha els minicrimes, que són poques cartes i molt entretinguts, que tu has portat algun. La veritat és que aquests es juguen superbé, és baratet, poc preu, si semblen una miqueta els Sherlock. Bueno, jo crec que encara hi ha menys cartes que un Sherlock, no? Sí. Perquè potser n'hi havia 15 cartes. Encara és més barat, aquests són 5 euros. Ah, bueno, molt bé. El Sherlock valen 8. Aquests sí, estan bé, són divertits aquests. A mi m'agrada molt aquell. Sí. Després hi ha els Pequeños Grandes Crímenes de De Beer, de 1 a 4 jugadors, que és del 2023, que et fiques molt a la pell d'un policia que has de controlar una ciutat i has de vigilar perquè se te van posant focs i tu has d'anar apagant els focs. Bueno, has d'anar controlant i solucionant totes les coses mentre tu estàs solucionant el crim que t'ocupa. Llavors, no és només de deducció o de misteri, o sigui, ja toca més pals. És eliminació per saber qui és, però al mateix temps has d'anar solucionant coses que van succeint al llarg de la partida. És d'aquests petitets de Tiny Epic. La sèrie Tiny Epic, doncs de Crimes, no, en anglès? Molt bé. Després el de Watson and Holmes de l'any 2015, que aquest no és cooperatiu, és competitiu, a veure qui resol abans. Aquest l'has jugat tu, Jordi, i la Sònia també. Sí. Però aquest, a més, és l'únic que comentem avui que és competitiu, no? Sí. Jo és que no recordo de resoldre el misteri. Cluedo, que hem dit al Bueno, el Tobago no, el Tobago també és competitiu. Però tota la resta, el cronològic també, però bueno. El cronològic és competitiu. També. Sí. I alguna més, potser. Aquí pots fer la punyeta amb aquest. Amb el Watson and Holmes pots fer la punyeta als altres, evitant que puguin anar a un lloc a investigar, els ho bloqueges, ells han de desbloquejar primer. Sí que ben jugar, sí. Sí. Es tracta de veure qui corre més. I després els Black Story, que són els típics de, jo què sé, que porta un grup de joves en Halloween, no?
per tal d'anar llegint les cartes i anar resolent una sèrie de casos. Bueno, jo amb aquest Stories he jugat molt, sobretot en jocs on no pots desplegar un taulell. Sí, Per exemple, al tren, a l'avió, al cotxe, fins i tot el conductor fa preguntes i l'altre li contesta. Sí, està bé perquè vas recopilant la imaginació de tot el grup i la gent va fent hipòtesis. Per fer hipòtesis està superbé. Normalment són molt de pensament lateral, correcte. D'intentar veure les coses d'una altra manera. Sempre t'ho pinten d'una manera, però de cop, ostres, havia suposat que i no havia pensat que... Sí. I a més, com que és variadet, perquè té moltes històries negres, crims i assassinats en la mateixa capsa, doncs va A Black genial. Stories hi ha una edició famosa que es va comprar a Sònia que era de crímenes d'oficina. Ostres, això. Perquè... És veritat. Ostres, Perquè jo en aquell moment potser hagués matat algun company de feina, era per agafar idees. Molt bé, Sònia. No sé, hem matat a molta gent aquí, avui. Home, jo crec que si contem per morts, n'hi ha més de 30 aquí. O 500. Molt bé, resumint una mica. Buf, Déu-n'hi-do, Com t'has quedat? Estic una mica cansat, Atipat de crims. Porto un empatx de crims i de resoldre i de lupes i de... Pues encara em falta una cosa, que són els jocs que encara no estan editats, però sí que editaran a Espanya. Home, això li interessa a la gent. Normalment qui escolta podcast de jocs de taula són uns malalts com nosaltres. A veure què surt, quina és la novetat? Un joc que editarà De Beer a finals de maig. Això ja pots fer la precompra en les nostres webs de confiança, que es diu Medical Mysteries, que és de resoldre casos mèdics. Curiós. No sé si això serà divertit, perquè a mi em sembla que és rotllo house. El rotllo... Te ve un pacient amb símptomes i tu, que no tens cap coneixement de medicina, has d'intentar adivinar què li passa a aquell senyor. A veure com ho han lligat, això, Ara, tinc ganes de jugar-ho, jo, en això. Potser aprens. Això per la facultat de Medicina anirà bé, no? Sí, però ho venen per tots els públics. Hi ha diverses queixes. De moment n'han tret 2. Sí. Era graciós perquè em van passar la nota de premsa i es titulava... Nova York. No, es deia... El títol del joc, no, el de la nota, de l'email, era algo així com otra vez que no es lupus, o algo així com... Sí, no, el lupus. Esta vez no és lupus, ho vaig veure jo també. Esta vez no és lupus. És boníssim. Bueno, però és veritat. Un guinyo house. Però a totes les temporades de House potser n'hi ha un capítol que només sigui lupus. Hi ha un capítol que sí que és lupus. I tot el de Jones que no és lupus, perquè ja fan la broma d'ells mateixos. No és lupus, i al final, al final era lupus, saps? Pues d'aquest joc d'American Mysteries editaran el de Nova York, Servicio d'Urgències, i el Miami Frontline. Doncs no el vaig demanar. Ara me'n penedeixo. Perquè... Està agotant, Què? El de Nova York, que està difícil de trobar. Ja, però si no ha sortit, heu dit. O ja a finals de maig surt. Hi ha webs que no... Les preventes ja estan esgotades? Sí. Bueno, ja et faran una altra reedició, no et preocupis. Esperem que sí. No creem hype aquí a la gent, ni FOMO, ni coses així. O sigui, no. El FOMO se m'ha No cal. És igual, mira, doncs ja el provarem. Mira, que ens truqui algú que l'hagi provat. Sí, i així ja... que ens el deixin i ja està. Jo tinc molta curiositat, perquè dius, hòstia, potser aprenc coses de medicina, saps? Sí, bueno, sí. Per la feina m'aniria bé. I serà com el Viena Connection, que estàs allà treballant per investigar un crim. L'altre serà treballant per salvar vides. Bueno, mira, si aprenc alguna cosa, no està malament. I un altre joc que també sortirà editat a finals d'aquest mes és el Luz, que aquest, veient la definició, és el rotllo, quina cosa més rara. És un joc de bases on veus només les cartes dels contrincants, no la teva. No les teves. Llavors, has de fer apostes de quantes bases guanyaràs sense veure quines cartes tens. Sí, és a mig camí entre el Hanami i el Skull King i l'Skull King. Sí, Chupito. I del rotllo, vale? No ho sé. Home, em crida a més, hem cridat. La temàtica és així amb vidrieres d'esglésies, així de llums i... I això què té a veure? No ho sé, és que no ho sé. De la llum que t'il·lumina, no ho sé. Segur que té un sentit, tot plegat. A finals de maig. A finals de maig no haurem de... També es pot fer preventa ja, o sigui, precompra. Pots precomprar. Si bueno, ja veurem. Morts del FOMO, ja ho sabeu. Podeu comprar Luz i els Medical Mysteries. Home, el Medical Mysteries, si l'haguessin tret a l'època bona de House... Bueno, jo crec que això tampoc ha passat de moda de moda. Encara fan Anatomia de Grey. Sí. Jo encara m'ho miro. Però resolen casos a Anatomia de Grey? Bueno, també venen malalts i a vegades el rotllo, no sabem què li passa, no sé què, anem a fer-li proves. Sí, a vegades sí. Pensava que estava massa ocupat fent altres coses. Això sí, jo pensava... Aquesta sèrie ha canviat molt, amb el pas de les temporades, que la Grey, pobreta, ja comença a tenir una edat.
Comença a tenir. Quants anys té Anatomia Grey? 20 anys? 21 temporades em sembla que portem. Ostres. Mare de I Déu. va començar que la xica tenia 22-23 anys i ara Ja té pues, 40 ja és una mare de anys. família, Sí. que la nena ja és adolescent i li deuen anar a la universitat i a la filla és gran. D'aquí poc serà un casal de jubilats. I vidrà la Jessica Fletcher. Molt bé. Amb aquesta reflexió final del Joan anirem a tancar el programa. Em pensava que l'havien matat. Bé, fins aquí el programa. Avui hem parlat sobre jocs de deducció i misteri. I ara us toca a vosaltres, oients. Què us ha semblat tota aquesta temàtica? Hi ha algun joc que us ha agradat més que un altre? Voleu recomanar algun que no hem nombrat? Ja sabeu, feu-nos-ho saber a les nostres xarxes socials. Estem a Twitter com @lapartidapod i a Instagram com @lapartidapodcast. Ai, que em moro. Isa, moltes gràcies per venir, que t'estrenes avui. Ha estat un plaer Sí, estar aquí. esperem que tornis algun dia, Quan vulgueu. com a mínim per parlar dels jocs de... Sí, això sí, això sí. d'escape rooms, no? Sí, aquest sí, el tenim Aquest sí. pendents. Pues res, moltes gràcies. I a Joan, Sònia, ja són uns habituals. Merci per venir, com sempre. Gràcies a tu. I a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit, jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida. Love me when my luck's all